que ens ajudeu a estendre aquesta cultura emprenedora que necessitem pel país d'avui i sobretot pel país que volem construir el demà i del qual vosaltres aneu a ser protagonistes. Tenim tot de nois i noies que estan a una edat on han de decidir cap a on encararan el seu futur. Ja veurem el futur que els depara, però ells ara han de decidir cap a on s'han d'encarar. I segur que molts tenen un cuquet a dins i necessiten que algú els ajudi a despertar aquest cuquet, i ponències o xerrades com les que estem veient avui aquí de ben segur que els donarà pistes o com a mínim potser a descartar o a acceptar una via o una altra. Crec que avui ha sigut una demostració de que hi ha un talent espectacular. El que han sigut capaços de fer aquests nanos en 100 minuts és increïble, és increïble. A vegades subestimem la capacitat que tenen els nostres joves de generar idees i sobretot de fer-les en equip. Perquè l'important no és que hi hagin talents, l'important és que aquests talents treballin en equip.